Martorelles s'ha volgut sumar a la commemoració del Dia Internacional de la Dansa amb una mostra de dansa de les escoles Assaig i Estudio Danza Maestre de Montornès. La jornada ha fet gaudir al públic de les actuacions de competició de les diferents categories de les dues escoles i ha servit per donar a conèixer les escoles del voltant del municipi. Un acte per involucrar el poble en tot el món de la dansa. Babies, infantils, júnior. Tenim aquesta secció d'edat a l'equip de competició. Vamos a hacer una muestra de las coreografías de competición y está el intervalo entre las pequeñas, que son a partir de unos 8 años, hasta las 15-16 años. Son coreografías pues, donde hay dúos, grupales y solos.